Art, menjar i emotivitat s'han mesclat avui a l'Art Palma Branch, una de les cites anuals obligades per als amants de l'art contemporani. I és que enguany s'ha inaugurat amb un homenatge al galerista Juan Antonio Arrat, que va morir el passat mes d'octubre. És un any especial, és una edició especial, perquè és el primer esdeveniment conjunt de l'associació Art Palma, que no hi ha Juan Antonio Arrat entre altres. I per això és una exposició molt especial, perquè és la darrera que vàrem plantejar junts amb Juan Antonio Arrat. Aquesta edició de l'Art Palma Branch compta amb 11 galeries de ciutat, dues galeries complementàries i centres públics com el Museu del Baluart. Ara 8 anys, que és la majoria d'edat, tothom coneix perfectament la nit de l'art. Jo crec que ja com a segon esdeveniment en importància, l'Art Palma Branch jo crec que està agafant cada vegada pues, més força. Hi ha lloc, tant per artistes locals com per artistes nacionals. Agafar imatges de diferents mons, amb molts de cine, obres d'altres artistes, del meu territori. Es una instalación escultórica que responde a captar ese momento en el que emergemos del agua. En total, s'hi exposen obres de 40 artistes diferents. L'Art Palma Branch continua demà les exposicions de la Galeria Major de Pollença i el CCA d'Andratx.